L'Ajuntament de la Garriga farà diverses accions aquesta tardor per conscienciar la població sobre el tractament de les deixalles. Un dels punts on se centraran serà en la recollida de trastos. I és que el consistori reconeix que la gent no utilitza tant com voldrien el servei gratuït dels dilluns i, per tant, iniciaran una campanya per revertir aquesta situació. A més, l'Ajuntament vol que els garriguencs reciclin més i millor. Per aconseguir-ho, ja han pres una decisió. Reciclar no sempre és fàcil, no sempre eh, tenim la possibilitat d'arribar-nos a la deixalleria, o a vegades ens fa mandra acostar-nos fins als contenidors més propers de, de triatge, i és per això que hem facilitat a tota aquella gent que no li és fàcil anar a la deixalleria que pugui venir els dilluns a la tarda a una deixalleria mòbil que instal·lem aquí a la plaça de Candacs tots els dilluns a la tarda.